Els mòduls de l'exterior del Cap Garrotxa ja s'han posat en marxa. Serviran per tractar tot el que estigui relacionat amb la Covid-19, com ara proves PCR, tests d'antígens o l'identificació de contactes. D'aquesta manera es canvia el circuit d'accés i s'incrementa la seguretat dels pacients amb altres patologies que visiten l'edifici principal i també dels mateixos professionals que hi treballen. Benvinguts a les notícies. Aquesta reestructuració permetrà en les properes setmanes retornar les unitats assistencials de metges i infermers al Camp Nord d'Olot i tornar la pediatria de nou al Cap Garrotxa. Els ho ampliem tot plegat en uns minuts. Abans repassem en forma de titulars algunes de les notícies més destacades. Els centres educatius de la Garrotxa tenen un 5% més de grups confinats respecte ara fa 8 dies. La xifra encara és més impactant si anem al detall. Hi ha 47 grups confinats, 1.014 persones a casa i 108 nous positius. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles ja és propietari de 3 pisos al carrer Nou de Vedruna i els destinarà al lloguer social per a joves. L'alcalde Eduard Llorà va explicar tots els detalls i objectius del projecte al programa L'alcalde respon d'Olot Televisió. La Unió Esportiva Olot ja compta amb la cessió de Pol Prats fins a final de temporada. L'extrem de Paül jugava fins diumenge al Nàstic de Tarragona i arriba per aportar qualitat a la zona ofensiva de l'equip de Gavi. El Cap Garrotxa d'Olot ja ha posat en marxa els mòduls prefabricats ubicats a l'aparcament de l'edifici principal. En aquests mòduls, amb 6 noves consultes, s'hi fa tota l'activitat relacionada amb la Covid, com ara les proves diagnòstiques o l'identificació de contactes, incrementant així la seguretat de la resta de pacients i dels treballadors. El Cap Garrotxa d'Olot ja ha posat en marxa els nous mòduls a l'exterior de l'edifici principal. La direcció del centre ha reorganitzat els circuits d'accés, de manera que a les 6 noves consultes dels mòduls exteriors s'hi fa tota l'activitat relacionada amb la patologia respiratòria i la Covid-19, com ara proves PCR, testos d'antígens o identificació de contactes o exploracions. L'objectiu és separar aquesta activitat de la resta d'atencions que es continuen fent a l'edifici del CAP. Traiem tota la part sospitosa de Covid o Covid positiva a l'exterior del centre, l'atenem perfectament en aquests mòduls que estan molt ben dotats i estan molt bé de capacitat i tot. L'únic problema és que no tenen gaire sala d'espera i hi ha gent que s'ha d'esperar a l'exterior. Per sort, aquests dies el temps acompanya, no? És l'únic inconvenient que tenim. L'activitat als nous mòduls compta amb un equip de 2 professionals de la medicina, 2 d'infermeria, un gestor Covid, un administratiu i un auxiliar d'infermeria. I això ens ha permès diferenciar tot el que és Covid i mantenir el CAP per altra patologia i fer un ambient més segur tant pels usuaris com també pels professionals. La instal·lació d'aquests mòduls, a més, permetrà alliberar la planta baixa del Cap Garrotxa, on abans hi havia pediatria. Aquest moviment permetrà en les properes setmanes recuperar les unitats assistencials de metges i infermers que donaven atenció al Cap d'Olot Nord i que amb l'esclat de la pandèmia van concentrar-se al Cap Garrotxa. Com ja els hem anat comentant des de la setmana passada, la situació epidemiològica a la comarca no deixa d'empitjorar. A Olot, per exemple, el risc de rebrot ja supera els 2.000 punts, una xifra a la que encara no s'havia arribat des de l'inici de la pandèmia. La pandèmia de coronavirus empitjora dia rere dia a la Garrotxa. El risc de rebrot i la velocitat de reproducció de la malaltia s'estan disparant i els contagis i les hospitalitzacions també han augmentat en les darreres setmanes. El risc de rebrot per Covid-19 segueix pujant i ja arriba als 1.798 punts, que suposen un risc molt alt. La taxa de transmissió o velocitat de contagi també puja i passa a 1,45. L'òptim, doncs, seria que es trobés a menys d'un, la referència per saber si creix o no. En els últims 7 dies s'han detectat més de 400 casos positius. A Olot, els indicadors són encara més preocupants. Segons les últimes dades del Departament de Salut, el risc de rebrot se situa a 2.030 punts, unes xifres a les que no s'havia arribat mai, ni a la primera ni a la segona onada. Pel que fa al nombre de casos, s'han confirmat més de 300. Durant l'última setmana s'han fet 2.761 proves diagnòstiques, de les quals més d'un 12% han resultat positives. En aquests moments, la ciutat d'Olot és el municipi amb els indicadors de contagi més alts de tota Catalunya, per davant de municipis com Sant Adrià del Besòs o Mollerussa, i s'ha convertit en l'última setmana en l'àrea bàsica de salut amb més positius. Pel que fa a la Garrotxa, és la primera comarca ja per davant de la Vall d'Aran, amb el risc de rebrot més elevat de Catalunya.
Com els dèiem, la pressió hospitalària continua augmentant i els centres educatius són un reflex d'aquesta situació tan complicada que estem vivint. Com cada dimarts, avui actualitzem les dades d'afectació als centres educatius de la Garrotxa. Ja els hi avancem que hi ha 5% més de grups confinats respecte a ara fa 8 dies. I la xifra encara impacta més si anem al detall. Hi ha 47 grups confinats, 1.014 persones a casa i 108 nous positius. El nombre de grups confinats als centres educatius de Catalunya ha disminuït sensiblement respecte ara fa una setmana. En aquest moment al país hi ha una mica més de 1.000 centres amb grups confinats, gairebé el 20% del total. Al mapa podem veure, amb un color més fosc, les comarques amb més afectació i entre elles s'hi troba la Garrotxa. Si ens hi fixem, és més elevada que la mitjana del país i també més alta que ara fa una setmana. Avui hi ha 15 de 55 centres amb algun grup confinat, el que representa més del 27%, un 5% més que ara fa una setmana. Fixem-nos en el detall per centres. L'Institut La Garrotxa és el que té més grups i alumnes confinats, un total de 12, més de 340 alumnes i 41 positius els últims dies. Unes xifres que han empitjorat respecte a dimarts passat, amb un grup més. L'Institut Bosch de la Coma ha passat de 6 a 9 grups confinats i més de 170 persones. Segueix l'Escola Pia d'Olot, amb un grup més i ara ja són 5 i 114 alumnes, quan la setmana passada eren 88. L'Escola Sant Roc millora les dades i ara té un grup confinat menys, el que es tradueix en una vintena d'alumnes menys confinats també. L'Escola del Pla de Dalt és una de les que millora més la situació. Dels 9 grups i 167 persones, ara en són 3 les aules i 55 els confinats. També ha anat a millor l'Escola El Morrot, que ara només té una aula confinada, el que representen 18 persones. Les dades de l'Escola Malagrida també van a millor i dels 4 grups de dimarts passat ara només n'hi ha 2 i la meitat de confinats. En una situació similar hi ha l'Escola Volcà Bisaroques. Ara fa una setmana però no tenia cap grup confinat i en canvi avui n'hi ha 2, amb més de 40 persones a casa. L'Escola Joan Maragall de Santa Pau manté les mateixes dades de la setmana passada. En canvi, avui hi ha la novetat de l'Escola La Bòbila de les Preses i l'Institut Escola La Greda d'Olot, que ara fa 8 dies no tenien cap afectació i ara ja registren un grup confinat. L'Escola Joan Roura i Parella de Tortellà té una persona més confinada i el centre Joan 23 d'Olot en té dues més. La llar d'infants de les Fonts d'Olot no estava a la llista de dimarts passat i en canvi avui té un grup i 14 persones confinades. També empitjora la situació a les escomes de Sant Jaume de Llierca, que passa d'una persona confinada a 10 i tot un grup. La resta de centres que poden veure a la llista no tenen cap grup confinat, però sí persones que estan a casa i diversos positius. Aquesta situació es dona a Argelaguer, a la Llar d'Infants de la Canya, a Mieres, a Riudaura i a l'Institut Montsecopa d'Olot, que milloren respecte ara fa una setmana. I en successos, els Mossos d'Esquadra, en col·laboració amb la Policia Municipal d'Olot, van detenir el 29 i 30 de gener a un home de 23 anys i veí d'Olot com a presumpte autor dels robatoris a la plaça Mercat d'Olot. La nit del 26 al 27 de gener, els Mossos van tenir coneixement que s'havien produït diversos robatoris en diferents establiments i botigues de la plaça Mercat d'Olot. De l'interior de les botigues, algú havia sostret principalment les monedes de canvi que hi havia dins de les caixes registradores. Aquella mateixa nit, la policia local va identificar un jove que portava una motxilla a l'esquena amb diversos objectes a l'interior. La unitat d'investigació dels Mossos, que es va fer càrrec de les indagacions, també va saber que aquella mateixa nit el lladre hauria baixat al pàrquing soterrani del recinte del mercat i hauria sostret un televisor valorat en gairebé 800 euros. El 29 de gener, els Mossos el van detenir a Olot per aquest robatori amb força i el van tornar a detenir l'endemà mateix, el dia 30, per haver robat en una parada del mercat i d'on va sostreure uns 80 euros. El detingut, a qui li consten antecedents, va passar el dia 30 de gener a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia d'Olot, el qual en va decretar la seva llibertat amb càrrecs. L'alcalde de les Planes d'Hostoles, Eduard Llorà, va ser ahir al programa L'Alcalde Respon, on va explicar, entre d'altres, els detalls de la compra per part de l'Ajuntament de 3 pisos destinats a lloguer social per joves del poble. 3 d'aquests pisos que veuen en imatges són ja propietat de l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles. L'alcalde va signar la compra davant de notari divendres passat per un valor total de 175.000 euros. Els immobles, que eren propietat d'un banc, seran destinats a polítiques d'habitatge social, en aquest cas, destinats als joves del municipi,
perquè tinguin l'oportunitat d'emancipar-se, estalviar i quedar-se després a viure a les Planes, que és el gran objectiu d'aquest projecte. Nosaltres entenem que com a Ajuntament hem de disposar d'un percentatge del parc d'habitatges del municipi, no molt extens, però sí que hem de començar a treballar en aquestes polítiques amb la idea de que els joves no hagin de marxar a fora perquè no troben un habitatge per poder-se emancipar. Tampoc seran uns lloguers que la gent s'hi pugui estar de per vida, sinó que durant un temps determinat, però entenem que ha de ser aquest primer impuls, aquesta primera ajuda, per tal que els joves després puguin tenir un temps per fer un racó a la faixa, perquè puguin estalviar una mica i finalment fer aquelles inversions en aquelles cases dels avis o aquells terrenys que tenen a la família per poder-hi fer-hi l'habitatge definitiu. Eduard Llorà veu en el seu municipi una bona oportunitat per encetar o continuar un projecte de vida per als nuclis familiars. En aquest temps de teletreball i de reclam d'un habitatge digne i d'un entorn favorable, creu que el seu és el poble ideal. Jo no sé si Les Planes és un bon lloc per treballar, sí que sé que és un bon lloc per viure. I aquest és un plantejament que tots els que en algun moment determinat ens ho han hagut de plantejar amb la parella, on viure, on criar els nostres fills, entenem que tenim una escola model on és ideal portar-hi els nostres fills. A hores d'ara s'estan acabant d'arreglar alguns desperfectes que podien tenir els pisos a l'interior perquè estiguin 100% habitables i en les properes setmanes s'establiran les bases, les condicions i les preferències a l'hora d'atorgar les vivendes segons les necessitats o urgències dels sol·licitants. La idea és encabir-hi, de moment, un nucli familiar per a cadascun dels tres pisos. Ahir al matí, la cap de llista del PSC a les comarques gironines, Sílvia Panenque, va fer parada al mercat d'Olot després d'una estada a la comarca visitant diverses empreses garrotxines. La candidata, després de valorar la indústria de la comarca, va destacar la importància de la construcció d'una variant amb el consens de tothom i que tingui en compte l'equilibri entre el territori i el paisatge. Sílvia Panenque, cap de llista del PSC a les comarques gironines per a les eleccions del 14 de febrer, acompanyada de Marina Alegre, regidora de l'Ajuntament d'Olot i número 5 de la candidatura, van compareixer ahir al matí al Mercat d'Olot, després d'una estada a la comarca de la Garrotxa. La candidata va destacar la importància de la construcció de la variant d'Olot i les Preses, tot posant de relleu que aquesta tingui en compte l'equilibri entre territori i paisatge i que es pugui tirar endavant amb el màxim consens possible. Està en el debat de la comarca la necessitat de millorar les infraestructures en quant a la possibilitat de la variant d'Olot, un projecte que volem que sigui absolutament respectuós amb l'entorn, però que creiem que és del tot necessari tenint en compte que a la Garrotxa les infraestructures l'han ajudat a obrir-se i articular-se territorialment, però també a ajudar a la promoció econòmica i a la indústria, en aquest cas la Garrotxa, de fet, és la comarca on hi ha millor equilibri entre l'economia industrial i l'economia de serveis i, de fet, això fa que sigueu molt més resistents a les diferents crisis que hem tingut, tant l'econòmica del 2008 com també la derivada de la Covid, ara a l'any 2020. Ara fem una pausa i de seguida tornem, entre d'altres, amb la informació esportiva. El nou entrenador de l'Olot, Gabri García, va ser ahir al programa La Banqueta amb Gerard Puigdemont i en repassarem les seves reflexions més destacades. Si ho recorden, fa uns dies els explicàvem el projecte Estratosfèrics. Els seus impulsors van aconseguir enlairar una sonda plena de desitjos a més de 20.000 metres d'alçada i avui els direm quants diners van recollir amb aquesta iniciativa solidària. Tornem en uns minuts. Fins ara. Espanya ha prohibit l'esterilització forçosa sense el consentiment de la persona. Després de més de 10 anys de la lluita per part del sector, ha entrat en vigor la normativa defensada per la Convenció de l'Organització Mundial de la Salut. Això suposa un avenç important en els drets de les persones amb discapacitat, sobretot les dones. Entitats que vetllen pel benestar col·lectiu defensen l'educació sexual i efectiva abans que optar per procediments com l'esterilització, una pràctica que, segons els representants, vulnera tots els seus drets i la capacitat de decidir sobre el seu propi cos.
Centenars de dones amb discapacitat intel·lectual han estat esterilitzades en les últimes dècades per voluntat dels seus progenitors o tutors, incapacitades judicialment i sotmeses a un procediment quirúrgic que en la majoria d'ocasions passava pel lligament de les trompes. Durant anys s'ha treballat per a l'abolició d'aquesta pràctica i no va ser fins a finals del passat any 2020 que es va canviar el Codi Penal. A nosaltres si ens arriba que per exemple, una família doncs, decideix amb una persona que nosaltres acompanyem, sotmetre la seva filla en aquest procés. Llavors nosaltres, doncs, evidentment, presentem un recurs al·legant que no, argumentant tot el tema de la Convenció dels Drets Humans de les Persones amb Discapacitat, no? Precisament el dret a poder decidir sobre el propi cos és el que defensen entitats com la Fundació Tutelar de Girona o la Fundació MAP, que ofereix eines i recursos en sexualitat i afectivitat. El més important és l'educació. Com més educació tinguin, com més coses sàpiguen, com més possibilitats tinguin d'elecció, realment ells podran escollir d'una forma més lliure i autònoma. La Fundació també treballa per assessorar les famílies, com és el cas de la Maria Àngels, mare de la Sílvia. Ella explica que a casa la sexualitat sempre s'ha tractat amb naturalitat. Jo crec que ella ho viu amb molta naturalitat. Però a més, poder tenir una formació de moltes altres coses que a mi se'm poden escapar com a mare i que no sóc un especialista en sexualitat, dintre de la discapacitat. Crec que amb ella tot això li va perfecte. La Sílvia té molt clar que no vol tenir fills, però la seva mare considera que tot i així és necessari que rebi una bona educació sexual. La meva filla, des de que tenia 5 o 6 anys, he pogut veure que és molt conscient de les seves pròpies limitacions, en molts sentits, i ella ho ha verbalitzat i m'ho ha verbalitzat a mi. Llavors jo crec que amb una bona formació i que ells puguin veure què representa tota la responsabilitat que comporta una maternitat o una paternitat, jo crec que no caldria arribar a aquests punts amb, no sé, penso que és una invasió al cos i a la seva pròpia autonomia. Ara ja no es permet l'esterilització sense el consentiment propi de la persona, un pas endavant en els drets d'aquest col·lectiu. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. Gabri Garcia no va tenir un debut senzill aquest diumenge contra el Nàstic. Derrota en la seva estrena, però conscient d'on es pot anar corregint i positiu en les sensacions que té d'aquests primers dies a Olot. El vegenc ha passat pel programa La Banqueta d'aquesta casa i això és el que ens deia. Home de poques paraules, professional i d'estil pragmàtic. Així es podria definir el nou entrenador de la Unió Esportiva Olot, Gabri Garcia, que aquest dilluns va oferir la primera entrevista al programa La Banqueta d'Olot Televisió. Aquests van ser els motius que ho van portar a la capital de la Garrotxa. El club, una mica la mentalitat, una mica la identitat, una mica el repte també personal d'anar a un puesto i intentar ajudar, d'aportar el màxim, de dedicar-me al màxim. Gabri reconeix agafar l'encàrrec mantenint el respecte per l'efecte mostrat a l'anterior entrenador, Raúl Garrido, i el consegüent dol que plantilla i afició encara estan passant aquests dies. Entenc que aquests 3 anys i mig doncs, hi ha molts sentiments pel mig i lògic. Ho he vist, ho he estat fora amb tot el respecte que mereix, no, aquesta situació. El seu estil de joc ja es va poder observar aquest diumenge contra el Nàstic, amb línia de 4 en defensa, un canvi aparentment important per l'equip, però que el mateix Gabri es mostra satisfet per l'adaptació dels futbolistes. Inclús la primera part crec que també m'ho van transmetre això, de que estaven bé, es trobaven a gust, per tant, bueno, continuar. Això no vol dir que no puguem canviar. El més necessari és ara corregir les errades en defensa, l'excés de gols encaixats i les jugades a pilota aturada, però també un aspecte anímic, no enfonsar-se tant quan es rep un gol, al minut 47, amb tot una segona part per endavant. Després del gol encaixat al minut 47, és com tothom mira cap avall, el cap avall, no? Ningú diu res, hi ha un silenci, no?, amb els jugadors. I després d'uns segons, doncs el Pol anima una mica, no?, des de darrere.
Sobre l'objectiu de l'equip d'aquí a final de temporada, Gabri no es vol enredar en fites concretes i té la mirada fixada en sumar. Ara mateix, com dèiem, el content, hosti, jo ja aniria content en anar sumant punts i veure aquests 21 que queden on ens ha deixat, no? I a partir d'aquí treure conclusions. El positiu és que tothom d'alguna manera va a la mateixa direcció i això és important, de treure això endavant. Paraula de Gabri, que afronta molt probablement el seu repte més important com a entrenador. En l'últim dia de mercat, la Unió Esportiva Olot va anunciar la incorporació de l'extrem del Nàstic de Tarragona, Pol Prats, de 21 anys. Cedit fins a finals de temporada, suposa el tercer reforç del mercat d'hivern, després del de Samu Pinto i Genís Montolio. Les dues darreres temporades, Prats les ha jugat amb l'equip grana. Precisament els darrers minuts amb els de Toni Salirat els va jugar a l'estadi municipal aquest diumenge. El tarragoní arriba al club olotí per aportar un plus en atac. Pol Prats busca minuts en aquesta sessió i és més que probable que a la Unió Esportiva Olot els trobi. De fet, es caracteritza per ser un extrem ràpid, vertical, desequilibrant en l'1 contra 1 i amb gol. Olot acollirà dues concentracions a la Lliga de Divisió d'Honor de tenis taula. Així ho ha pogut saber Olot Televisió. Un fet que beneficiaria bastant els d'Òscar Gallego, donada que la Lliga serà curta i poder jugar a un lloc en el qual els palistes es coneixen amb el màxim detall pot ser un avantatge. Tot això serà possible, però, si l'evolució de la pandèmia permet el retorn a la competició. Si la pandèmia permet el retorn de la Lliga de Divisió d'Honor de tenis taula, Olot acollirà de nou partits de competició. Si fa uns mesos avançàvem que enguany les lligues no s'iniciarien amb el format habitual, amb partits setmanals a casa i fora de casa entre els diferents equips, sinó que es duria a terme en format concentració, Olot Televisió ha pogut saber que dues d'aquestes concentracions, una previsiblement al mes de març i l'altra al mes de maig, es disputarien al pavelló Pla de Llacs de la capital garrotxina. El de Divisió d'Honor ens han concedit finalment dues concentracions. Per tant, bueno, sempre pot ser un petit avantatge el fet de jugar dels 8 partits, fer dues concentracions a casa significa fer 4 partits a casa, per tant, mitja lliga, no? Des del mes de març passat que la sala de tenis taula olotina no acull competicions d'aquest esport i tot i que es preveu que no hi podrà entrar públic donada la situació de la pandèmia, el fet que els palistes olotins del primer equip poguessin disputar enfrontaments a casa suposaria jugar a un espai i a unes taules que es coneixen a la perfecció. El club tenis taula Olot de Divisió d'Honor comparteix grup amb el potent Eivissa, clarament favorit a endur-se el primer lloc del grup, el Calella, el Sabadell i el Vic. L'objectiu dels dos Cargallego és situar-se entre els tres primers per estalviar-se la disputa de la fase de descens, a la que s'ho jugarien tot a un únic enfrontament. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai. El projecte Estratosfèrics ha recollit més de 3.700 euros pels projectes de Càritas Garrotxa. Els seus impulsors van aconseguir enlairar una sonda meteorològica plena de desitjos a més de 20.000 metres d'alçada i recuperar-la al cap d'unes hores. Però el projecte Estratosfèrics no s'acaba aquí. Ara ja estan pensant com continuar. Aquest serà segurament un dels moments més recordats del Festival Lluvèrnia 2020, l'enlairament de la sonda d'Estratosfèrics amb milers de desitjos a l'interior el 19 de desembre. Els creadors del projecte no només van aconseguir enlairar-la, sinó que la van recuperar prop de Figueres al cap d'unes hores. Però més enllà de la seva vessant científica, la iniciativa tenia un objectiu solidari que també s'ha complert amb escreix, col·laborar amb Càritas. Hem recollit 3.704 euros per Càritas, estem molt contents i sobretot van destinats a projectes ocupacionals que la Covid ha fet mal en aquest sentit. I una part d'aquests va destinat al Cosidor, que és un altre projecte de Càritas d'inserció laboral. Personalment crec que, bueno, que ha estat una experiència molt enriquidora en el sentit de que hem començat un projecte des de zero, que bueno, jo almenys no ho havia fet mai, i és bonic veure com va creixent tot a partir de res, no? D'anar posant els fonaments de tot un projecte i fer-lo créixer. Encara no saben com, però tenen clar que el projecte Estratosfèrics ha de continuar volant, si és possible, encara més amunt. For you.
Acabem, com sempre, amb la previsió del temps. El sol domina el dia d'avui, tot i que a última hora es preveu que bufi amb més força el vent de ponent. La intensitat es mantindrà fins demà, sobretot a la Vall d'en Bas, la d'Hostoles i la Serra de Finestres. El dimecres hi haurà menys presència de núvols. A l'Espai del Temps podran veure amb detall la previsió per les properes hores. Abans acabem amb els titulars més destacats del dia. 6 mòduls a l'exterior del Cap Garrotxa serviran per tractar tot el que estigui relacionat amb la Covid-19. D'aquesta manera es canvia el circuit d'accés i s'incrementa la seguretat per a altres patologies a l'interior de l'edifici principal. Els centres educatius de la Garrotxa tenen un 5% més de grups confinats respecte ara fa 8 dies. La xifra encara és més impactant si anem al detall. Hi ha 47 grups confinats, 1.014 persones a casa i 108 nous positius. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles ja és propietari de 3 pisos al carrer Nou de Vedruna i els destinarà al lloguer social per a joves. L'alcalde Eduard Llorà va explicar tots els detalls i objectius del projecte al programa L'alcalde respon de la televisió. La Unió Esportiva Olot ja compta amb la cessió de Pol Prats fins a final de temporada. L'extrem de Paül jugava fins diumenge al Nàstic de Tarragona i arriba per aportar qualitat a la zona ofensiva de l'equip de Gabri. Doncs ho deixem aquí. Recordin que les xarxes socials d'Olot Televisió i el portal web garrotxadigital.cat poden seguir pendents de tot el que passa a la Garrotxa. Que passin una bona tarda. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dimarts i bon dia de la Candelera. Avui la jornada serà de riure pel que fa a l'atmosfera. Per tant, segons la tradició, encara ens falten setmanes de cru hivern. El que sí que podem dir és que aquesta tarda i els propers dies de fred intens en tindrem més aviat poc i també poques nuvolades. Sí que n'hi havia algunes al cap de setmana, sobretot el dissabte, que deixaven aquestes pluges a gran part de la comarca, i després de la pluja es podien observar imatges com aquesta que ens han arribat a la nostra redacció, imatge de la Rosa Bartrina des d'Olot, aquests núvols baixos i boires arrossegant-se per gran part de la serralada transversal, i també les últimes hores hi ha hagut una mica de neu al nord del Pirineu, neva saltant de tant en tant cap a la plana Cerdana i Ceretana, i des de Llívia es podia copsar fins i tot algun petit arc de Sant Martí, una imatge que ens envia en Jordi Rovira. De moment aquesta tarda un temps tranquil, només amb alguns núvols prims, poca cosa, i una temperatura molt i molt agradable. A darreres hores de la tarda, ja quan es faci de nit, es començarà a reforçar el vent, sobretot al sud de la comarca. De fet, aquesta matinada i demà aquest vent serà molt tossut, especialment fins al migdia. Vents de 60-70 km per hora. A cotes altes de la serralada transversal, també cap a la Serra de Finestres, en algun moment arribant a ciutats com Olot. A la banda més baixa del Fluvià aquest vent serà més feble i sempre amb pocs núvols, els que hi haurà seran molt esfilagarsats. La barra de ponent sí que es formarà cap al Puig de Calm, aproximadament. I la temperatura demà, que no varia. De fet, la temperatura més baixa del dia es donarà al final de la tarda, no pas al matí. Al matí estarà bufant aquest vent de ponent o del sud-oest, que farà que el matí desperti molt suau a gran part de la comarca. En canvi, demà, a últimes hores del dia, mínimes que arribaran fins als 6, 7, 8 graus a gran part de la Garrotxa. Uns 8 graus, per exemple, a les Planes d'Hostoles, 6 graus a Olot, també 6 graus a Besalú. La màxima del dimecres serà força elevada un altre cop, entre els 15 i els 18 graus, a gran part de la comarca. Per tant, la tarda serà de primavera, al 100%. A la resta de la demarcació, un dimecres de pocs núvols, de tranquil·litat i encara de vent, sobretot cap al Ripollès i al nord d'Osona. I l'abans de previsió, a la Garrotxa, de cara a dijous i divendres, porta alguns núvols més, sobretot més humitat, més boirines matinals,
i de cara a divendres núvols una mica més gruixuts, per bé que sense pluges. En qualsevol cas, el temps serà una mica més variable i amb aquests núvols les tardes ja no seran tan càlides, encara suaus, però no pujaran tant les temperatures com aquesta tarda o com demà a la tarda. I també hem tingut un reguitzell de núvols que han deixat sortides i postes de sol molt maques, com per exemple aquesta des d'Olot que ens envia la Sílvia Arderiu. Un cel ben encès i també moments de cel completament destapat, amb temperatura molt suau, com per exemple la que podia notar en Jordi Cuesta, tot just al capdamunt del Fluvià, al pont de Santa Magdalena. Temps tranquil que també ha de seguir les properes hores. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem